Una de les raons per les que tenim els servicis tècnics molt atrapats en el tema del col·legi Regina Violant és que quan antes jo vull portar-lo a València. Per què? Pues perquè tinc la idea de que m'han transmitit de que el nostre va ser un dels col·legis prioritaris des dels 14 prioritaris. És a dir, que tinc molt bona informació del secretari autonòmic en el que vaig estar parlant l'altre dia sobre la possibilitat de que el col·legi nostre poguera ser un dels primers